L'únic monotema amb el que sí que són clars és que hi haurà retallades clares, i no en qualsevol servei, sinó precisament allò que afecta a la gran majoria de la gent. Estem parlant de retallades en els serveis de salut, en educació, en seguretat, i ahir arribava una nova notícia, la retallada o la paralització, fins i tot la supressió d'una part de les parades de la línia 9 de metro, és a dir, una retallada en el transport públic, en el que transporta milions de persones cada dia, que és el metro, i en canvi sense posposar altres infraestructures viàries que prioritzen el vehicle privat, com és el quart cinturó. Tant PSOE com Convergència i Unió són corresponsables de la rebaixa d'ingressos permanents pel que fa a suportar les polítiques socials i l'estat de benestar. Convergència i Unió i PSOE són corresponsables en suprimir l'impost de patrimoni, en rebaixar l'IRPF a les rentes més altes o que les transaccions especulatives continuïn tenint una fiscalitat molt baixa. El que no poden dir és que hi ha un excés de despesa social mentre es continuïn rebaixant els ingressos per part d'aquella gent que té les rendes més altes. Ho trobem un autèntic escàndol i on aquest nou anunci o la nova proposta deixarà fora el 90% d'aturats de llarga durada. Això és condemnar milions de famílies a la pobresa i a l'exclusió social i creiem que és una notícia aberrant mentre no reorienten ni la política a nivell financer ni la política fiscal estiguin condemnant a milions de persones a la pobresa.